que parlàvem d'educació, parlarem amb un professor. Coneixeran ara, d'aquí uns moments, Sant Antoni Ballester Ballori, un professor que un dia va voler anar més enllà per ajudar els seus alumnes que suspenien i va aconseguir que una classe, ojo al dato, on suspenien el 30% dels alumnes, després d'un temps tingués un 100% d'aprovats. Com ho va aconseguir? Primer de tot, amb ganes i motivació. I segon, amb l'aprenentatge significatiu. Si vostès són pares, no es moguin, que en uns moments el professor Ballester ens donarà les claus per ajudar els nostres fills. Són ara mateix les 8:02. Comença un tot 4 en rigorós directe. Comença el programa i començam aquest programa, l'entrevista, com els deia, el senyor Antoni Ballester Ballori. Senyor Ballester, bon vespre. Hola, bon vespre. Com està, professor? Molt bé, molt bé. Si li pareix bé, començarem aquest programa, aquesta entrevista, amb una pregunta d'actualitat. Abans de ficar-nos en la matèria, m'ha de donar la seva opinió com a professor de tot el que està passant aquests dies. Bé, jo no som un expert en tema de política educativa, ni tampoc en tema de llengües, ni en la didàctica de les llengües, però jo crec que s'ha d'intentar evitar despistar el professorat en política educativa. Duim un temps que se parla molt de la política educativa, però hi ha altres temes que són també molt importants per millorar l'educació dels infants i joves, i crec que seria bo que aquests temes cada vegada ho parlassin més els pares i el professorat. Perquè aquesta és la clau, millorar l'educació dels nostres nens, perquè són els que paguen els platos rotos, com es diu en castellà, no?, de tot el que està passant. Clar, és fonamental. Però és curiós, els models educatius que se volen posar en pràctica des de l'administració, no només local o autonòmica, sinó també estatal o dels diferents països del món, consisteix en implantar des de dalt els models educatius o les pràctiques educatives que se volen fer a les aules. Clar, això té unes dificultats enormes, és com voler començar la casa per la teulada. I una vegada i una altra ho intenten en projectes i en programes que costen mils i mils d'euros i moltes vegades donen un resultat de fracàs i cada vegada el professorat se sent més desanimat si no veu resultat d'aquestes innovacions que se volen posar des de les administracions. Ara parlarem del professorat, parlarem també d'aquest mètode que vostè ha creat, que va crear fa anys, l'aprenentatge significatiu, però abans jo m'imagino que molt de pares i mares ens estan veient ara mateix, aquí una mateixa, una servidora, una mare, que vol saber unes claus, unes pistes per ajudar els nostres fills. Què poden fer ara mateix? Què poden fer els pares per ajudar a l'aprenentatge dels nostres fills? Bé, doncs mira, si vols te puc proposar un joc que és molt senzill i que cadascú pot fer a casa seva, que agafi un boli i un paper, agafi el boli i el paper i apunti quines són les seves 4 prioritats en la vida. Agafam un paper, un boli o un llapis, o de qualque manera apuntam quines són les prioritats. 1, 2, 3 i 4. Apuntam. I després d'haver-les apuntat, miram en quin lloc estan els infants i els joves. Segons allà on hagin posat els infants i joves, siguem professors o siguem pares, veurem el resultat moltes vegades que tenim també en la gent jove. Me pareix un joc molt interessant i jo no me voy a atrever a hacerlo ara mateix, perquè el directe és el que té, però sí que me pareix un joc molt interessant. El joc és una de les claus per arribar als nostres fills? Sí, el joc és important no només a l'infanci, quan són molt petits, sinó també quan treballen a primari i també a secundari. Tenim experiències molt guapes sobre l'aprenentatge significatiu mitjançant els jocs per aprendre des de matemàtiques fins a coneixement del medi o diferents assignatures. Una de les claus és el joc. Però això està relacionat també amb el tema de com treballar dins la classe. Hi ha un altre tema que també és molt important, que és la importància que donen els pares a l'estudi i a l'educació dels seus fills. Senyor Ballester, quan va crear l'aprenentatge significatiu i sobretot com va sorgir? Bé, jo era un professor que me trobava a una escola de primari. Me vaig trobar que els meus alumnes suspenien i tenien mal comportament. Eren alumnes adolescents i vaig mirar de quina manera podíem investigar justament amb professors de la Universitat de les Illes Balears, de l'Autònoma de Barcelona i la Universitat Pública de Navarra, de quina manera podíem fer detectar els factors clau que fessin que aquests alumnes aprenguessin.
i primer varen veure que amb un treball un poc més obert, llavors no me'l va donar resultat, llavors varen mirar de motivar-los, varen dir si aquestes motivacions han de motivar un poc més, llavors veure si està relacionat amb el medi, i vaig conèixer el professor Novak, que és un professor dels Estats Units que ha treballat per la NASA i també per el Departament de l'Armada dels Estats Units i tot això, i me va donar a conèixer una eina que és els mapes conceptuals, que el que fan és relacionar els conceptes, que és així com funciona el cervell humà, que és així com connecta les neurones al cervell humà, que és la base del llenguatge. Pot posar un exemple per poder mostrar millor als nostres espectadors? Mira, te posaré dos exemples que m'han passat ara fa poc. Resulta que en el pati un alumne pren el mòbil a un altre alumne i me venen tots dos, me ve la nina i me diu m'han pres el mòbil i el nin diu no, jo no l'hi he pres i tal. Dic, veniu aquí, tots dos ara parlarem. Tu saps que un semàfor és teu, el semàfor? Diu no. Dic, de qui és un semàfor? És dels teus pares, és meu, és de l'altre, és una propietat pública. Aquesta camiseta tan guapa que dus és una propietat privada perquè jo no la te puc prendre, la teva companyera no la te pot prendre. Per tant, hi ha unes coses que són propietat públiques i hi ha coses que són propietat privades. A l'institut tenim els drets humans, uns dibuixos molt guapos que van fer els infants el primer any de l'institut sobre els drets humans. Van anar a veure-los, hem anat a veure-los i els mostram un dret humà que parla sobre la propietat privada, que no se pot obrir la correspondència d'una altra persona, una carta d'una altra persona no se pot obrir si no és teva, no pots entrar dins una vivenda que no és teva i fer veure la importància de la propietat privada. I per entendre tot el que mos està contant, l'aprenentatge significatiu té més motivació, significa motivar més els alumnes, significa treballar amb mapes conceptuals i què més? Hi ha una tercera... I llavors tenir en compte l'adaptació curricular, que és per als alumnes que tenen més dificultat d'aprenentatge o per alumnes talentosos, que se'ls potencia més en els mapes conceptuals o també treballen aquella part del mapa més general, els conceptes més generals. Quan m'he estat documentat de tot el que ha fet vostè, m'ha cridat l'atenció que aquest és un mètode que s'està aplicant a molt de llocs, a molt de puestos. Per exemple, a Barcelona, a Tenerife. De fet, he pogut llegir unes entrevistes de directors de centres de Tenerife que diuen que el seu llibre digital, perquè tot això està recollit en aquest llibre, que es diu L'aprenentatge significatiu a la pràctica, i que de fet durant el programa podran veure una direcció, una plana web on el poden descarregar gratuïtament, i aquesta directora d'aquest centre de Tenerife diu que és la seva bíblia, que això és la bíblia del col·legi, perquè sense això l'èxit de l'aprenentatge no estaria ben assegurat. Però m'ha cridat molt l'atenció que aquí a Balears res de res. Bé, hem de sortir de fora per demostrar que són vàlids. Jo crec que aquí a Balears tenim coses molt guapes també i coses molt bones. Tenim Formentor, Ensimada, tenim coses molt guapes. Però tenim un professor molt motivat que ajuda als seus alumnes. Sí, tenim un grup de professors. Això és una feina que no he fet jo tot sol. Té un equip, efectivament. És un equip. A les pràctiques hi ha més de 20 professors que han treballat amb aquest tema. Bé, jo crec que tampoc no se pot criticar l'administració educativa. Jo, en part, no he estat a dins l'administració educativa no només de la comunitat autònoma, sinó d'un altre lloc, i crec que moltes vegades tenien la tendència a criticar l'administració, l'Ajuntament o la Conselleria com a administració general, quan moltes vegades són les persones. Mira, una vegada me va passar que havia publicat un llibre i el vaig dur a una universitat d'una altra comunitat autònoma i hi havia una biblioteca, els vaig dur a la bibliotecària el llibre i me diu, que bé, mos dus aquest llibre. Dic, sí, me diu, és una donació. Diu, sí, que bé, que estic contenta i tal. I, de les illes i tal, que bé. I després vaig dir, hi havia un edifici de vora amb una altra biblioteca exactament igual i li vaig dur també un altre llibre. I me diu, i ara, per què me dus això? I jo vaig quedar, vaig pensar, ara està pensant que li donarà feina a valor de fitxa. O sigui, estan parlant de la mateixa institució, estan parlant de dues feines exactament iguals, potser són els mateixos caps, la mateixa persona responsable, i el que ens demostra, i llavors vaig aprendre que no se tractava de que l'administració, o l'Ajuntament, o el Ministeri d'Educació, o el que sigui, sinó que depèn molt de les persones. Clar, però també hem de tenir en compte
que això té un cost, això ho ha pagat vostè i no ha estat gens barat, perquè m'ho va dir, jo no ho diré perquè no sé si vostè ho vol dir, però això ha estat molt car i ho ha pagat vostè. I gràcies a això, per exemple, Colòmbia, Bolívia, Argentina, ho ha presentat a Finlàndia, a Mèxic, a Catalunya, col·legis que diuen que són la seva bíblia. Avui en dia que parlem tant d'educació, del fracàs escolar, a mi em crida l'atenció i me crida molt positivament cap a vostè, cap a un grup de professors que tenen motivació, però també cap a una administració, no només aquesta, sinó l'anterior, perquè això han estat molt d'anys. Quants, senyor Ballester? Bé, duim 12 anys aproximadament amb aquest tema. 2 o 3 legislatures, clar, han estat 2 o 3 governs, em crida l'atenció, sincerament, com a mare i com a periodista. Parlàvem del que necessita un alumne per aprendre per part dels pares, però un professor que ha de tenir molt clar perquè un alumne pugui aprendre, perquè pugui estudiar. Què és el més important per arribar a un alumne? Bé, una de les qüestions és aquesta que me planteges del professor, però també n'hi ha una que és molt important, que és com els pares generen que aquest fill o aquesta filla tingui interès per l'estudi. Mira, hi ha un llibre d'en Javier Urra que se diu Educar con sentido común, que és un manual per pares que va 10 pàgines cada any des de pràcticament el naixement fins que tenen de 8 o de 9 anys. Aquí poden anar llegint les 10 pàgines que corresponen a l'any que té el teu fill i d'aquesta manera, mira el regal. Moltes gràcies. Això no estava gens pactat. Moltes gràcies. De fet, això t'haurien de dir a les classes preparto, perquè te diuen moltes coses però no te diuen el més important, que és això. Moltes gràcies. Javier Urra, Educar con sentido común. M'has fet un regal que no te pots imaginar el que m'ha agradat. Julia, hoy nada más llegar, ya voy a empezar a aplicarlo. Sí, hauríem de regalar la clínica en aquest llibre. Efectivament, i el que digo de les classes preparto no és broma, perquè te diuen moltes coses, però coses necessàries com això no sé si ho diuen. Senyor Ballester, com ara mateix vostè que diria quin és el principal problema dels alumnes a la classe? La falta de disciplina? Bé, un alumne, sobretot a la secundària, fa dues coses. O fa feina i aprèn i està interessat en el que li feim fer, o molesta. Només està fent aquestes dues coses. Llavors, als professors sempre ens interessa que faci feina i aprengui en lloc de molestar. Perquè una vegada s'han produït els problemes ja són molt mal d'arreglar. Fer feina en els alumnes que sigui motivadora, que els enganxi, que els tingui interessats i tot això és molt determinant perquè l'alumne estigui més enganxat en la feina que no en crear problemes disciplinaris en el professorat. Clar. I ara mateix, quin és el principal problema de l'educació, des del seu punt de vista? Bé... Per què tenim tant de fracàs escolar? Els països mediterranis, Espanya, Grècia, Portugal, Turquia, bé, tots els països mediterranis, és difícil que puguin seguir les lleis o les normes, així com segueixen molt d'altres països, sobretot països nòrdics i això. Aquí hi ha molt de debat, hi ha molta diferència d'opinió, que és bo que hi hagi diferents opinions, però clar, les opinions sempre convé que siguin fonamentades. I clar, jo crec que la situació milloraria si d'una vegada per totes diguéssim als pares, tant si són de nivell socioeconòmic més alt o més baix, els dobles no tenen res a veure. Una persona pot ser que no tingui estudis, però si aquesta persona troba que el seu fill és important que estudiï o la seva filla pot estar de vora ella, jo estiré de vora tu i tu fes la feina i això, i el pot animar a estudiar i segur que li anirà bé. No depèn del nivell socioeconòmic, sinó que depèn més d'estar pendent dels fills. Qualcú ha de dir qualque vegada que hi ha, no sé, jo tenia apuntat per aquí, hi ha 300 nins i nines aproximadament a les Balears en matrícula de nou batxillerat. Hi ha pares que se preocupen moltíssim. Els professors moltes vegades ho deim a les reunions de pares. Venen els pares que no ho necessiten i mares que no ho necessiten a les reunions. Per tant, el que fa falta és que els pares s'impliquin en l'educació dels seus fills, que comencin a veure que segurament ells no ho van necessitar, però que ells ho necessitaran. La rectora que va venir en el teu programa, Beatriz, va dir que se tractava de tenir qualque cosa que no te puguin prendre. I una cosa que no te poden prendre és el coneixement.
serà difícil de la rectora, ho ha reafirmat després el rector, que a les universitats és molt important els estudis, és molt important que aquest coneixement se pugui millorar, se pugui aprendre cada vegada més, perquè si la gent que cada vegada estigui més preparada té moltes més possibilitats de feina a un lloc o a un altre, però que pugui acreditar qualque cosa en un paper. De fet, la taxa d'atur entre els joves amb uns estudis està en un 25%, mentre que les persones no qualificades, els joves, està en un 55%, el doble, pràcticament. Són uns números, unes xifres que demostren el que vostè està dient i que ja ho deia, efectivament, la rectora. Això, senyors, és la bíblia de molts col·legis, com ho han dit a entrevistes, l'aprenentatge significatiu a la pràctica. Ho poden trobar a la plana web que han estat veient durant el programa, que és, jo no me lo sé de memòria, que és www.aprendizajesignificativo.com o aprenentatgesignificatiu.com i també en anglès. Senyor Ballester, ens hem quedat sense temps, segur que hi ha molt de temes pendents, però jo li convido a venir un altre dia al nostre debat i poder continuar parlant d'educació i d'aquest llibre que, ja ho saben, el poden adquirir entrant a la pàgina web. Molt bé, moltes gràcies. Senyor Ballester, gràcies per estar avui en el Tros. Bones tardes.